Bon dia, nosaltres som el col·lectiu Portell, venim de la Vila Joiosa i primer de tot res, volíem donar sobretot les gràcies als organitzadors de la plec per l'oportunitat i per haver pensat també en nosaltres per a fer un Parlament i res, creiem que esdeveniments com aquests són fonamentals per a poder continuar teixint comarca i moviment. Nosaltres som un col·lectiu de la Vila que vam néixer fa un any i mig perquè veiem la necessitat de crear un col·lectiu en vocació anticapitalista. Pensaven que n'hi havia un buit en aquest sentit al nostre poble i bueno, ens vam juntar i vam començar a actuar. I en aquest sentit també, i abans de començar a parlar del que ha sigut la nostra activitat fonamental, que ha sigut la denúncia de la massificació turística, sí que volíem reivindicar una miqueta això, no? Precisament la necessitat de fer moviment. Des de Portell el que pensem és que la forma d'actuar de moltes vegades de col·lectius xicotets, en general d'un àmbit municipal, és l'única forma que n'hi ha de començar, però que per a poder avançar com a moviment també cal que ens posem en contacte i anar generant moviment i debat en col·lectiu. No? Creiem que cal superar l'atomització dels col·lectius, sobretot els que tenim una perspectiva anticapitalista i per l'autodeterminació i per tal de començar a generar un espai polític que es pugui reconèixer des de les classes populars. Pensem que per a poder assolir aquest objectiu és necessari espais com este i altres espais de debat en el que realment podem començar a actuar de forma conjunta i en estratègies compartides. No? Nosaltres som un col·lectiu xicotet, humil, i portem poquet, portem un any i mig. Hem atravessat moments, alguns millors, altres pitjors, però sempre hem sigut conscients de que una força des de baix a l'esquerra no sols pot existir, sinó que és necessari per a poder avançar. I en aquest sentit, nosaltres també, ja parlant una miqueta de com ens definim com un col·lectiu municipalista. Però per a nosaltres el municipalisme no és senzillament la creació d'una candidatura electoral. Per a nosaltres el municipalisme és sobretot una estratègia i una eina d'emancipació social i nacional. El municipalisme, entès en un arrel llibertari, és la forma en la que entenem que la llibertat va lligada indefectiblement a les sobiranies i per tant la nostra activitat sempre tracta d'anar en aquest eix, no? Com generar una sobirania popular en base a generar la resta de sobiranies, totes elles. No? Municipalisme per a nosaltres també és posar al centre de l'activitat política precisament els temes que ens afecten de forma directa i apostar sobretot per crear i fomentar projectes autogestionats com Ateneus o projectes en general d'autoorganització popular i de lluita. També pensem que el municipalisme és una forma prou bona de construcció nacional, tant del País Valencià com dels països catalans, des de la base i des del carrer, des dels Ateneus, des de les cooperatives, etc. I res, això de totes maneres no vol dir que no pensem que les candidatures siguin necessàries. És a dir, nosaltres sí que apostem en algun moment per generar una candidatura electoral, no perquè pensem que les transformacions que desitgem vindran de la institució, sinó perquè sí que pensem que participar de les candidatures electorals i participar de les eleccions locals és un altaveu a la nostra activitat i una forma d'arribar a més gent. I res, de nou donar les gràcies per aquesta oportunitat i el que vaig a parlar ara és una miqueta del que duem fent aquest any i mig. Nosaltres, en un primer moment, el que vam fer és analitzar quina era la situació del nostre poble i el que vam veure és que el que estava passant a la Vila Joiosa era sobretot una massificació turística que, nosaltres estem a 8 quilòmetres de Benidorm, és a dir, no és una cosa nova la massificació turística a la Marina Baixa, però sí que és de veres que una vegada s'han saturat quasi tots els terrenys i quasi tota la indústria al nostre voltant, la Vila Joiosa és el següent destí d'inversions immobiliàries, etc. I en aquest sentit sí que veiem que tots els problemes que veiem, mitjambientals, laborals, socials, tenien un arrel comú, i era la massificació turística. De la massificació turística se'ns ha dit sempre que el mantra se'ns ha repetit des de fa 50 anys, des que es va crear, que el turisme genera riquesa. El que veiem, en canvi, és que les estadístiques diuen el contrari. És a dir, les 3 comarques més pobres del País Valencià són Marina Alta, Marina Baixa i el Baix Segura, que resulten ser les 3 comarques que concentren al voltant del 60% de tot el sector turístic.
És a dir, com pot ser, si el turisme genera riquesa, que allà on està principalment concentrat siguin al mateix temps les comarques més pobres, veritat? Però ja no és una mera qüestió de renda per càpita, etc., sinó també pensem que el turisme el que fa és convertir altres formes de riquesa en diners, que es queden en les butxaques fonamentalment dels empresaris. Parlem de la riquesa mitjambiental, parlem de la riquesa d'una economia diversificada, fonamentada en l'agricultura, etc. No? I tot això és una cosa que el turisme finalment el que fa és destruir completament. N'hi ha que entendre una cosa, nosaltres entenem una cosa del turisme i és la seva tendència sempre cap a l'esgotament. És a dir, el turisme és una cosa que no produeix res, que no crea res i senzillament va fent, sobretot en el nostre cas, i crec que a Dénia també, urbanitzacions, etc. És a dir, està completament lligada al sector immobiliari i a la bombolla. I en aquest sentit és molt fàcil de veure, és a dir, en el moment en què es crea una urbanització, tot això, que la riquesa natural, queda destruït i després, per a poder continuar construint o per a poder continuar produint aquesta suposada riquesa, què s'ha de fer? Es passa al següent territori. Però clar, el territori no es pot crear, el territori és el que és. Aleshores arribarà un moment en el que ja no quedarà més territori i què farà la indústria turística en aquest moment? O què farà si de sobte sorgeixen competidors més barats en altres llocs, com passava abans? Doncs senzillament ens deixaran, se n'aniran d'ací i ens quedarà una economia sense desenvolupar, essencialment subdesenvolupada i havent destrossat tot el nostre territori. I és una miqueta per això que la nostra principal activitat o el nostre principal tema ha sigut la denúncia d'aquesta massificació turística. Res, dir també que no és només ja riquesa mitjambiental o laboral o el que siga, sinó també parlem de la qualitat democràtica dels nostres pobles. La massificació turística i el desenvolupament d'un sector constructor que bàsicament s'ho ha tragat tot, el que fa bàsicament i el que ha fet ha sigut sotmetre els nostres ajuntaments als seus interessos. Podem veure com es creen plans generals d'ordenació urbana bàsicament a l'interès del constructor de torn. I això és una cosa que bàsicament ens han furtat també d'una qualitat democràtica i una capacitat de decidir realment com volem que siguin els nostres pobles. I res, per últim en aquest sentit, i ja acabant, moltes vegades quan es critica el turisme també es parla per tant de diferents models turístics, és a dir, el model que tenim de sol i platja no funciona o ja està esgotat i per tant hi ha que anar cap a un altre model. Per a nosaltres aquesta no és la solució. Parlar d'altres models turístics és senzillament continuar la massificació i continuar fent que creixi el sector turístic. Els altres models turístics que a vegades es plantegen parlant de cultura o de gastronomia o del que siga, finalment el que fan és afegir un nou sector, un nou mercat al mercat ja existent, és a dir, continuar fent créixer el sector turístic. En aquest sentit també ho podem veure perquè és la mateixa patronal la que a vegades ja fa actes també sobre com podem fer altres models turístics perquè som perfectament conscients que el model que tenim efectivament està caminant cap a l'esgotament. I en aquest sentit la nostra proposta no són models turístics nous, sinó nosaltres del que parlem és el de creixement. El que cal és primer aturar el creixement, en aquest sentit la nostra principal reivindicació a la vila és deixar de fer hotels, deixar de fer urbanitzacions, deixar de fer un camp de golf que es vol fer i senzillament aturar el creixement. A partir d'ahí també el que pensem és que cal aprofundir en un decreixement del sector turístic, a poc. És a dir, moltes vegades se'ns acusa de que si no n'hi ha turisme s'acaba la feina, no n'hi ha forma de treballar. Però, lògicament, no s'acaba en el sector turístic d'un dia cap a un altre. És a dir, si les nostres propostes s'aplicaren, no parlaríem de que demà tancaríem tots els hotels. Parlaríem d'un procés de poc a poc, en el que sí que anem fent, primer aturant el creixement i després anar decreixent. No seria la major tragèdia del món, sinó que seria fonamentalment una altra manera de tractar de promocionar altres formes econòmiques i altres models econòmics, fonamentalment, des de la nostra perspectiva, basades en la recuperació de sobirania alimentària, sobirania energètica, sobirania d'habitatge, etc. Que és, com vaig dir abans, l'eix principal de la nostra activitat. I res, l'última cosa que volia dir és... Sí que volia esmentar, no sé si coneixeu Rojava o el Kurdistan, només volia aprofitar aquest moment per a recordar-vos que n'hi ha una revolució en marxa, n'hi ha una revolució de democràcia directa i d'alliberament de la dona a l'Orient Mitjà, que n'hi ha una invasió en marxa de Turquia i res, això. Moltes gràcies per tot.